A Portugal, i durant la cimera hispano-portuguesa, Mariano Rajoy ha conegut que haurà de comparèixer en persona davant el Tribunal de Gürtel. Yo estoy a lo que disponga los tribunales. A Twitter, Pedro Sánchez no ha tardat a reaccionar. També s'ha pronunciat el líder de Podem. En cualquier país europeo, un presidente del gobierno en una situación así tendría que dimitir. Dicen que va como testigo, pero va como testigo para hablar de la financiación ilegal de su partido cuando él era responsable de las campañas electorales. La secció segona de l'Audiència Nacional ha rebutjat en una interlocutòria la petició del PP i de Rajoy de declarar per videoconferència. La decisió s'ha pres per majoria de 2-1. El vot discrepant és el del president del tribunal, que considera que la condició institucional de Rajoy era raó suficient perquè la declaració fos per videoconferència. El tribunal de Gürtel recorda que Rajoy no compareix com a president del govern, sinó com a ciutadà espanyol, pels fets que es jutgen a raó del càrrec que tenia el PP quan el partit contractava la trama Gürtel de Francisco Correa. Serà el 26 de juliol a les 9:30 del matí. Llavors, Mariano Rajoy es convertirà en el primer president de la democràcia que declara com a testimoni en un judici.